Bé, bona tarda. Setmana curta a nivell de número d'entrenaments, però bé, la veritat és que hem pogut, després d'unes quantes setmanes, hem pogut entrenar gairebé al complet. Ens falta encara el Guillem, però l'Àlvaro s'està entrenant ja gairebé amb total normalitat, el Jaquis doncs, fent els entrenaments sencers i agafant la forma, i l'Ashley, no? Que com ja sabeu doncs està en dinàmica normal de l'equip, i per tant bé, amb aquest aspecte contents, i hem pogut fer un pas endavant, i bé, ens disposem a enfrontar-nos amb un equip que quan va venir a jugar aquí a Manresa portava una sola victòria, i semblava un equip que no tenia cap possibilitat, semblava un equip doncs, que es havia quedat sense ànima, i amb la incorporació de Zamora i Rocitis doncs, van fer un canvi total de mentalitat. S'han convertit des d'aleshores en el segon millor equip defensiu de la Lliga, i a més aquests dos jugadors també els donen altres registres ofensius que no tenien, no? I això va fer que encadenessin una ratxa de 11 de 12, que tal com és aquesta lliga és espectacular, guanyant el Breogán, guanyant l'Oviedo, competint a un nivell altíssim. És veritat que els últims 3 partits a nivell de resultats no han sigut tan bons per ells, però bé, juguen amb un nivell competitiu molt alt, i és un equip que ara mateix té tota l'ànima que la primera volta semblava que no tenia, no? Que s'agafen els partits, competeixen, no perden la cara, i per tant jo crec que és el partit més difícil d'afrontar dels 4 que ens queden, no? Perquè els dos de casa, vulguis o no, hi ha el factor del congost, que sempre és un factor que et fa agafar-te els partits, i després tindrem el partit del Prat, que evidentment serà especial, no? I aquest a nivell mental potser té un punt més de dificultat, i bé, doncs una mica treballant sobre aquest aspecte mental, aprofitant qui som tots, entendre que és un partit que per ells és molt important, perquè de guanyar-lo ja pràcticament se salven i encara s'agafen alguna opció de play-off, tot i que ho tenen difícil, i que nosaltres l'hem d'afrontar amb mínim les mateixes ganes de guanyar que tindran ells. Més enllà del partit, aquesta setmana hi ha hagut de l'Ash Hamilton, que va anar a visitar aquest especialista, si no m'equivoco, que va ser dimarts. Es va decidir pel que comenteu, que seguirà, no? Com està, si segueix jugant amb dolor, i una mica la decisió que ha estat deguda. No, la decisió ha sigut seva. Ell té una lesió al canell, doncs que en algun moment s'haurà d'intervenir, però ell ha decidit que vol estar amb l'equip, que vol acabar la temporada amb l'equip i fer tot el possible per ajudar l'equip, no? Evidentment, això és una gran notícia, no només perquè el mantenim a ell, sinó perquè una vegada més tenim una mostra de compromís dins d'aquest grup, que per mi és un factor i un avantatge determinant, no? I bé, ell el dolor que té és suportable, però és una molèstia. Llavors, el que a ell li produeix dolor en aquests moments sobretot és un tendó, no és tant la lesió del lligament que té, i això es pot anar infiltrant, i això és el que farem d'aquí fins a final de temporada. Has comentat que ells durant una mica la vència és un equip que tenen molts jugadors que poden decidir matar, que això és una dificultat afegida per vosaltres. Quin focus heu de centrar-vos? Sí, ells, respecte a la primera volta, que jo crec que ja tenien bons jugadors, el que passa que era un equip que per diferents circumstàncies havia anat perdent la capacitat competitiva, no? Jo crec que de registre només han afegit el tema del Rocitis, que és un jugador, un 5 de nivell altíssim per la Lliga, i tenen aquest registre del poste que no tenien, no? Llavors, evidentment, és una cosa que haurem de defensar millor, perquè a la primera volta és un registre que no tenien, i la resta bastant semblant a la primera volta. Tenen un dels millors quadres a nivell de posteig, que és el Dan Trist,
Tenen molt de joc de pick and roll amb el Zamora i el Johnson, però que ja el tenien, tot i no tenir el Zamora, i tenen un gran tirador com a Honen, no? que també l'haurem de vigilar. Et vinc a dir que a nivell ofensiu tampoc és que hagin canviat molt, sí que guanyen en presència a la pintura amb el tema dels Rocitis, sobretot el que han fet ells és un pas defensiu, suposo que també un canvi de mentalitat, no? Perquè es veien molt endarrerits i han fet un canvi de mentalitat i han guanyat molt a nivell defensiu, no? Per tant, serà tan important això que dius tu com també tenir clar com ataquem, ocupar bé els espais perquè ells tanquen molt bé la zona i buscar bons llançaments, que és el que ells estan aconseguint, no? Que els altres equips agafin mals tirs sense ritme, dominen molt bé el rebot i això els està donant una capacitat competitiva que no tenien. Penseu que podeu explotar el fet que hagin perdut els 3 últims partits i que potser estiguin en dubtes, perquè amb 2 dels 3 que van fer 3 punts a l'últim quart d'un partit i van perdre 10-24 en parcial d'un altre partit, creus que això es pot afectar el fet d'haver perdut els 3 últims partits? Jo crec que és una mostra de que la lliga aquesta, clar, és molt exigent mentalment, no? I ells van fer aquest esforç tan brutal, això que et deia, aquest 11-12, no? Que va ser una cosa extraordinària, i sí que és cert doncs, que segurament han agafat una mica d'aire, no? Quan s'han vist allà ja, però el tema és que matemàticament ells no estan salvats i perdent el partit es poden posar en problemes. Llavors jo m'espero una versió després d'aquests 3 partits que una mica ells diguin, home, vam fer aquest esforç per no haver de patir, hosti, ara no ens podem relaxar, no? I m'espero més la versió de fa 3 setmanes quan s'aferraven els partits amb totes les forces que no pas el que els ha passat aquests 3 últims partits, que jo crec que és en certa manera normal després de la reacció tan brutal que van tenir. Penses que és l'última setmana en la que podeu dir si retallem el partit de l'Entens que durant aquesta setmana tenim possibilitats encara d'ascens directe, perquè després ja serà molt difícil de posar la pressió? Bé, cada com menys partits queden, si la distància és la mateixa, vull dir, matemàticament cada cop tenim menys possibilitats. Home, està clar que de guanyar nosaltres, si ells perden, no només és un tema de que els hi guanyis distància, sinó de que ells es poden posar nerviosos, no? Però és el que us dic sempre, com que em preocupa especialment que nosaltres estiguem centrats en competir aquest partit i de l'altre tampoc hi podem fer massa, doncs intentar fer la nostra part de la feina i quan s'acabi la jornada doncs tornar a mirar com està la cosa i si, com dic sempre, si tenim una oportunitat l'intentarem aprofitar, però mentre no depengui de nosaltres més val que ens fixem en el que podem fer, que és aquest partit contra l'Ourense, i doncs sabem que guanyant-lo hi ha més possibilitats de que passi això que dius tu. Deies que la Lliga és exigent. Sí. Mentalment, estem ja a la fase final d'aquesta Lliga regular. Com està l'equip, més enllà del tema físic, de lesions que ja n'hem parlat? En quin moment es troba? No, l'equip està molt bé, vull dir, si a nivell competitiu està mostrant cada setmana ambició, hem passat unes setmanes dures a nivell físic i és veritat que al final, des que vam començar la pretemporada, doncs portem ja pràcticament 9 mesos, no? I per tant, això és llarg i evidentment té un desgast, però jo l'equip el veig bé, el veig motivat, el veig amb les coses clares i amb ganes de seguir donant el màxim fins que calgui.